El diumenge al matí demostra ha vingut molt marcat per les teràpies occidentals i per les activitats pels més petits, com són amb les curses de natació, la piscina municipal i els diversos jocs aquí a la Serreta. Quatre membres de cada equip amb una cosa en comú, ser família o amics. Amb aquestes condicions, el Club Natació Pinatons va iniciar les activitats del diumenge de mostra. La piscina municipal es va omplir de nedadors i nedadores de totes les edats, amb intenció de fer els relleus de la manera més ràpida i eficaç possible. Les curses familiars eren de 4 per 25 metres lliures i algun dels nedadors va decidir agafar el seu ritme, mentre que d'altres van decidir que nedar de dos en dos podia ser més efectiu. Un matí on pares i nens van trobar el moment per divertir-se en família. No ho sé, és que jo he anat amb una nena que es diu Alba Vilaró i no sé molt bé si hem guanyat. A mi em sembla que hem empatat, però no estic molt segura. Bueno, ja ho vam fer l'any passat, està bé. Així ens reunim tots una miqueta, la gent del club, i passen l'estoneta. Bé, bé, positiu. Al final, medalles, copes i una entrega de premis amb podi inclòs. L'Associació de Tai Chi de Cardedeu va aplegar una trentena de persones aficionades a aquesta disciplina terapèutica oriental. El Tai Chi, tot i que té el seu origen en les arts marcials asiàtiques, és avui en dia un exercici de relaxació i de concentració. Conserva els moviments marcials, però té per objectiu coordinar la ment i l'exercici físic. D'aquesta manera, el Tai Chi no només relaxa l'esperit, sinó que reforça la condició física. És una mica recomanat en tot sentit, a nivell articular i muscular, i s'han vist beneficis en tot nivell, a nivell en general de qualsevol sistema, circulatori, endocrí, una mica tot. Precisament una de les parts del Tai Chi, el Qigong, consisteix en moviments més estàtics adients per a persones grans que necessiten recuperar-se d'una caiguda o bé d'un problema a les articulacions. Molt més relaxat és el shiatsu. Sovint hi ha confusió entre les diverses teràpies orientals, però cadascuna d'elles, malgrat compartir objectius, té maneres de desenvolupar-se diferents. En el cas del shiatsu, són els dits i els palmells de les mans els encarregats de reequilibrar els sistemes energètics de l'organisme. Mentre que el tai chi exercita la ment i el cos, el shiatsu canalitza les energies mitjançant la pressió de les mans sobre punts concrets del cos. Segons les autoritats mèdiques japoneses, el shiatsu permet alleujar alguns dolors causats per malalties i alhora activa la capacitat d'autocuració de l'organisme. El diumenge al matí, els nens i nenes van poder gaudir d'un taller on tots els participants van poder fer diferents coses, com per exemple una bola d'arròs, per després llançar-la per fer punteria. En un altre es feien dibuixos per pintar i el joc del tres en ratlla. Aquest joc és el tres en ratlla i tu vas tirant les peces. Llavors ara després l'altre tira i el joc consisteix en que l'altre no pugui fer res. Quan algú té les tres línies, llavors ha guanyat. En el següent es podia fer una pulsera amb boles, amb cordill, etc. El Club de Karate de Cardedeu va fer una sessió d'entrenament dalt de la tarima. Els assistents van poder seguir com és el seu treball durant l'any. El karate és un art marcial que ens ve del Japó i són permesos els cops de puny, les puntades, els cops de colze, genoll i els cops amb la mà oberta. El karate, però, no és només una tècnica de lluita, és també una pràctica amb un sentit profundament filosòfic. Karate-do ensenya els principis ètics i vol tenir un significat espiritual pels seus seguidors. A la mostra d'entitats i associacions hem pogut veure com amb bones dosis d'autodisciplina i força entrenament s'aconsegueixen moviments precisos, complexes, que, segons ens diuen els entesos, el veritable sentit de la lluita és guanyar els conflictes contra un mateix. El taller vivencial de Reiki ens va oferir sessions de Reiki perquè tothom que volgués pogués fer-ne un tast. El Reiki és una tècnica de medicina alternativa que ens va arribar del Japó a mitjans del segle passat. Reiki és una paraula que ve del japonès, formada per rei, que vol dir esperit o ànima, i per ki, que vol dir energia vital.
Es dona la paradoxa que al Japó ja quasi bé ningú el practica. En canvi, Europa i Amèrica gaudeix de força bona salut. La idea és redirigir l'energia Reiki que flueix de l'univers passant pels cossos dels practicants i a través del palmell de les mans amb la finalitat de facilitar el guariment. El taller va anar a càrrec de l'associació Reiki Usui Sensei. Diferències pel que fa a la xocolata, diverses maneres d'afrontar el tractament dels ous, punts de vista que proposen processos no sempre iguals en relació al consum i cultiu d'aliments. Consells com aquests i moltes altres curiositats eren els que vam trobar a la parada de comerç just de l'entitat Cardedeu per un món millor. Aquí el que nosaltres estem fent és fer una comparació entre productes de comerç injust i comerç just. Volem demostrar a la gent que ha d'apostar per ser una mica més conscient a l'hora de comprar. I el que estem comparant avui són les galetes, el xocolata i els ous. Comparem xocolates, xocolata Nestlé, tothom coneix la Nestlé i les denúncies que ha tingut, és una gran multinacional que aposta per l'agricultura transgènica i no té gaires complexos en despedir treballadors quan les fàbriques no funcionen, i xocolata de comerç just. En el comerç just, el segell Fairtrade, el que garanteix és pagar un preu just als agricultors. Comparem els ous i informem sobre el codi que hi ha en els ous. Els ous tenen tots a la closca que tenen un codi que pot començar per un 3, per un 2, per un 1 i per un 0. Els 3 són granges de jaula i el 0 és granges de gallines ecològiques. Llavors donem informació, ensenyem les fotografies de què és una granja de gallines estabulades, una granja en els ous comença per 3, i les repercussions que té això en la nostra alimentació i en el benestar de les gallines. Sembla, doncs, que amb tots aquests contrastos ben raonats van ser molts els que van sortir de la parada justament informats.